Martín encima con los pantalones. On hi havia uns natius un tant d'estranys. ¿Cómo que se cayó el nativo? Van decidir sortir d'aquella situació de la illa deserta i van decidir construir una balsa, la qual van estar 4 dies construint-la. Van estar 4 dies a la deriva, fins que el 5è dia, València! Van tornar a la seva ciutat. Després van decidir prendre's unes vacances de les aventures, però van decidir que això no era la vida que volien viure. Així que van buscar una nova galera i van córrer més aventures, però això és una altra història.